Además, esbrinar un llibre que ja hem parat orella. Per què? Perquè ja sona molt bé, atenció, eh? Es diu Els noms dels pobles valencians, origen i significat. I com no, tenim ací el seu autor, connectem amb ell, Abel Soler, doctor en història. Com estàs? Molt bé, vosaltres què tal? Bé? Un autèntic plaer, perquè a nosaltres ens encanta la història, o sigui que estem ací com peix en l'aigua. Abel. Molt bé, doncs tu diràs, gràcies per interessar-vos, no?, per la publicació. Un autèntic plaer, perquè clar, ja d'entrada has creat un llibre que recull al voltant 888 noms de municipis de poble, el seu origen, evidentment, i també de pedanies. Com naix esta, precisament, no?, esta sensació que tenim, no?, de voler devorar i saber la història d'on venim, no?, sobretot a través dels pobles, no?, de ciutats antics. Sí, doncs bé, de, doncs, el que tu dius, una curiositat bàsica que jo sempre he tingut. Jo he treballat en moltes poblacions temes d'història local durant anys, no? I he anat acumulant un bagatge, que vas acumulant dades, vas en bibliografia, he llegit molt, he començat a recopilar dades durant anys i arriba un moment en què dius, vaig a fer un joc entre amics, a publicar-ho en xarxes socials, en Facebook concretament, vaig començar a compartir, doncs, etimologies de pobles propers, que coneixia gent, no tenia amistats, i els va agradar molt i comencem a, doncs, això, a retuitejar-ho i a compartir-ho en Facebook i tot això, i va agradar. I alguns em van dir, escolta, i per què no fas un llibre ja que has fet ahir, no sé, tres o quatre pobles al dia i portes este ritme i tal? I jo dic, bé, doncs endavant amb el repte, em vaig proposar una sèrie de mesos, doncs, compaginar-la a altres feines en això, i com tenia, doncs, ja molt avançat i coneixia gent d'altres comarques, sobretot experts de universitat o experts en toponímia, ho vaig completar. Bé, és una, no sé, a mi me causa expectació perquè jo precisament d'ací en el programa, en el magazín Pau de Tu, sempre solen quan entrevistem algun alcalde o un representant d'algun municipi, alguna autoritat, sempre intentem buscar l'origen. Segurament, on has estat, crec que has presentat el llibre al voltant de 30 localitats, no? Imagina que tot el món, no?, deixa la localitat voldrà saber el seu origen, no? Sí, com és un tema molt local i hi ha tanta localitat, hi ha 542 municipis, més pedanies, etc. Doncs ajuntaments, regidories, associacions, fins i tot falles i tal, universitats, evidentment, s'interessen per tindre l'obra com un manual de consulta, per a poder-lo utilitzar, comentar en l'autor, etc. No? I, per tant, jo intento fer el que són unes conferències divulgatives. Per exemple, al Zira parlarem dels noms dels pobles de la Ribera d'Alta, evidentment. Així ens centrarem un poc en la zona, perquè la gent que vindrà, si ve algú foraster, serà dels pobles de la comarca, no? I benvingut. I aleshores, doncs, aquestes curiositats, després la gent pregunta i diu, i per què no? Pues sempre m'han dit a mi que, això que són coses que, com sempre diem el nom del poble des que naixem, el fem nostre, no? I és, forma part de la nostra identitat col·lectiva. Doncs la gent aquestes preguntes les té, no? Què vol dir, per exemple, jo soc d'Albaida, què vol dir Albaida? Doncs a mi fàcilment m'han dit, en ara vol dir la Blanca. Ah, molt bé. Doncs ja, com ho diuen en 10 anys, i ja ho assimiles per tota la vida, dius, sí, la terra és blanca, no? Té un motiu, té una explicació lògica. Sí, sí. Té una explicació lògica. Abel, com a expert, no?, que t'has submergit, no?, en l'origen dels nostres pobles, no?, del nom dels nostres pobles. La majoria venen, com diuen els experts, d'origen àrab, és evidentment pobles que comencen per Al, tu has dit, has nomenat Alzira, Algemesí, Albalat, Albal, o Benifaió, Beniparrell, és així? Efectivament és així. Tenim una comarca com és la Ribera, que està situada entre dos grans capitals de l'Àndalus, de la cultura islàmica, que són València i Xàtiva, i Alzira era una gran ciutat també, una medina islàmica, en els seus poetes, en els seus poders militars i la seva importància, no?, urbana, i per tant això és una zona molt urbanitzada, molt arabitzada, i hi ha un predomini de la toponímia àrab. Els Beni i els Al, que has nomenat tu, efectivament estan ahí. No? I també hi ha algun topònim residual, podríem dir, en llatí, que era la llengua que es parlava anteriorment, i en els romans, que es parlaven a l'Àndalus, que es va perdre en favor de l'àrab, i també en una llengua que és molt desconeguda i que la gent se sorprèn en aquestes conferències, que és la llengua amaziga. L'amazig és la llengua que es parlava, o que es parla, millor dit, entre els berbers al nord d'Àfrica, abans que arribin a l'àrab. I és una llengua que, doncs, la immigració que hi ha ara mateix al Marroc, a Catalunya, fa que en Catalunya sigui la tercera llengua després del castellà i el català. O sigui, que és una llengua que es parla molt i fins i tot es parla en l'estat espanyol, però que la gent desconeix absolutament, no?, el berber, la llengua dels amazics.
És una autèntica meravella, això, no? I després he estat fullejant el teu llibre, no? I descrius, no? En un bon paràgraf exactament el topònim, la procedència, etc. I també fas comparacions, no? Com per exemple que la Nucia, no? Ara s'explicaràs el significat, l'origen de la Nucia, però per exemple crec que per la part de Sevilla, Andalusia, n'hi ha un nom semblant, vull dir que moltes vegades els topònims acaben pareguent-se uns a altres. Sí, així és. Hi ha un barri en una ciutat sevillana que és tipus ajardinat, així com si fos una albereda amb arbres. I quan vaig Sí. presentar el llibre, la primera presentació la vam fer, de fet, a la Nucia, a la seu universitària d'allí. I també tenen allí una font, la font d'Alfaguara, que vol dir el naixement d'aigua en àrab, i uns jardins així, tipus hortes islàmiques, que la gent passejaria per allí, perquè vol dir això, un jardí, una zona d'esbarjo, i en Sevilla també hi ha el mateix. Per tant, el significat àrab estava ahí, no? És un nom poètic. Hi ha noms dels nostres que són molt corrents, el ginet vol dir els horts, els jardins, qualsevol horta se li podia dir el ginet, Sí. però la Nucia posem un poc més poètic, no? És el mateix, però un poc més poètic. Sí. Bueno, si te sembla bé i com estàs preparat, et puc comentar alguns dels pobles per a que, no sé, imagina que també a la gent que està veient-nos a casa li farà gràcia saber, no?, aquells que no sàpiguen, no? Vaig a dir el meu, a veure, el sueca. I això és molt senzill. Jo, tu saps que en aquestes coses d'humanitats no partim de zero. Tenim l'onomàsticon de Joan Coromines, que ho explica, que ell és especialista en topònims més romànics. Però després Sí. tenim els arabistes, o una gran arabista, que és Carme Barceló, que ha fet estudis de toponímia arabo-valenciana, i ella i altres també, evidentment, coincideixen en que és un diminutiu de asoc. Asoc, que és una paraula valenciana que ve de asoc en àrab, vol dir el mercat. I Sí. entonces està sueca, que és com s'escrivia antigament sueca, que és el mercadet. Per tant, el Ahà. mercat és una cosa important. Teniu allí un mercat monumental enmig del poble, Sí, també. sí. Sempre ha sigut una ciutat, abans era una alqueria, però aquesta alqueria estava cèntrica respecte d'altres i ells s'ajuntaven a fer mercat, suposo que els divendres. I per fer Ahà. mercat, què tenien al costat? Doncs una mesquita aljama per resar, també el divendres, tots junts, l'oració que fan comunitària, i al ser un centre de concentració de gent del voltant, doncs Jaume I el va elegir per a fundar una vila cristiana, no? Perquè era sempre Jaume I elegia els llocs més rellevants, expulsava els musulmans i fundava llocs cristians, no? Sí. També em fa molta gràcia l'origen d'Almussafes, per exemple, que és el Massaf, no? És el Mansaf, El Mansaf. en principi, en singular, però quan hi havia dos o tres alqueries, n'hi havia al voltant de la torre de Rasef, que Rasef vol dir la calçada, la via Augusta que passa per allí, que és Ahà. on cobrem uns impostos, que també es diuen almussafes i tal, doncs a l'haver-ne dos es va pluralitzar al cap de dues o tres generacions del Mansaf al Mansafes, i per analogia amb Musa, de la torre de Musa de Benifaió, doncs Sí. almussafes, no? Popularment es va deturpar o canviar una miqueta el nom de Mansaf a Musaf, no? Almussafes, no? Però aquest plural és perquè hi havia no una alqueria, sinó cases escampades al voltant d'aquesta torre tan magnífica que hi ha allí. Que bonic. I tinc molta curiositat per Cullera, que hi ha gent al centre de l'estat espanyol que li sol traduir la paraula Cullera. No és broma, t'ho dic perquè ho he arribat a escoltar. Cullera, l'origen exactament quin seria? Espero que no us vegin mostres evidents ara mateix de Cullera, perquè a mi no els agrada, perquè està un nom posat en la muntanya, però hi ha un nom llatí, Culeus, vol dir mosquit, Culeària, vol dir la serra mosquitera, la serra dels mosquits, perquè no ara, que també n'hi ha mosquits en estiu i hi ha que fumigar tots els anys, sinó Sí. imagina fa 1.000 anys enrere, que no hi havia control, que no estava conreat, no hi havia rosa, Wow. era tot marjal allò. I la illa enmig de la muntanya era una illa, pràcticament aïllada pel mar i la marjal, i tota plena de mosquits. Evidentment, per tant, Culeària i tal. Això dels mosquits és, per exemple, Corbària, Corbera, els corbs, Sí. tenim Dragonera, Cabrera, en les Illes Balears. Hi havia molta toponímia de muntanyes, illes, vora Sí. mar, que tenien nom d'animals. I a Cullera Ahà. li va tocar el que hi havia. Si a Corbera hi havia corbs, doncs a Cullera hi havia els mosquits, és el que més predominava. O sigui que Cosa que ve, les l'origen ve columbres són d'ahí. serps i tal, no? Vull dir que cada illa tenia un El nom d'animal. desconeixia totalment, Abel. Sí. Doncs, tu entres al Facebook de Cullera i en estiu, o no sé, en èpoques bones o quan ja s'acosta l'estiu i fumigació i tal, Sí. eviten freqüentar determinades partides, perquè és lògic, a un marjal i encara n'hi ha humitat i hi ha arrossars i hi ha de tot Clar. i s'ha de controlar. La capital, València, conta'ns.
No, València és un dels topònims clàssics del llatí, no? Valentia, però es deia un nom més complet, es deia Valentia Edetanorum, que vol dir la valentia, el valor dels edetans. Qui eren aquests edetans? Pues la gent de Llíria i de tota la zona de Llíria que es van apuntar a l'exèrcit romà, es van fer romans per adopció, com si diguem, per obtindre un reconeixement com a tals, i van lluitar a favor de Roma contra Viriato en Lusitània, l'actual Portugal, van guanyar la guerra i en tornar se'ls va heretar, es van donar terres allí, es van donar cases, van construir una colònia per a ells, no? Ah, quina autèntica meravella, eh? És una I autèntica... està Jo és... datat l'any, el 138 abans de Crist, que està en les Sí. cròniques romanes, és una fundació important i Sí. documentada per Titus Livi, el gran historiador romà. Ah. I després arriba l'edat mitja, i en l'edat mitja hi ha dues ciutats que competeixen, no? Evidentment, no? A partir de l'entrada de Jaume I, que és València i Xàtiva, no? De fet, es poden veure en els carrers, no? El carrer Cavallers, pues, bueno, carrer Cavallers de València, que és del Palau de la Generalitat. Ahí podem veure un munt de palaus, un carrer preciós per a visitar, tots aquells que no el coneguen, que animem des d'ací, des de Grup Televisió. I també està Xàtiva amb el carrer Montcada, no? Que intentava ser una rèplica, no? I aquesta rivalitat entre les dues ciutats. Compte'ns, Xàtiva. Xàtiva, quin seria el seu origen? Xàtiva és una ciutat amb tanta o més antiguitat que València, perquè estava en una zona fortificada ja pels ibers. Per tant, hi havia una ciutat ibera, però no estava on està el castell ara, sinó a la banda de darrere. És a dir, mirant el que és la Valleta de Biscard, que hi ha molts xalets i la gent que ho coneix, una zona entre la Vall d'Albaida i la Costera, no? Els ibers s'acaben perquè venen els romans i funden una nova ciutat en la part on està baix del castell, on està l'hotel, l'ermita, tota aquesta zona un poc que ara està buida, però estava plena d'estat de columnes, restes romanes antigament, i ahir la Saeta Vi dels ibers esdevé Saeta Vis, no? Canvia una miqueta el nom. Després ja, aquesta Saeta Vis es feminitza el nom com a Setaba, igual que Dianium esdevé Diania, es feminitzen els noms a voltes, o El o Ella en Elda, i després els àrabs ho escolten com a Xàtiva, amb una X, que era típica de Xixona, Xàbia, Xàbia, moltes S inicials en l'època després tardoromana, i ja islàmica es fan el so xe, no? El so, doncs això, no? De Sí, sí, Xàtiva. sí. Que preciositat, la veritat. Ja per finalitzar, quan és la pròxima presentació, compta'ns, per a la gent que pugui acostar-se, ja siga de la Ribera o de fora, d'altres indrets? Sí, la presentació és en Alzira i la tenim en l'arxiu. Aurelià Leirón ens farà d'anfitrió. I no res, convidar a la gent de la comarca a vindre i això, i estar amb nosaltres i tal, demà mateix de vespre. A les Molt 7 bé. ens veurem allí. Fantàstic. Abel, el desitgem el millor. Llarga vida a aquestes presentacions. Espero que pugues anar per tots els pobles i ciutats. Seria fantàstic, no? Que es fos rebut en cada ciutat i en cada poble, no? En cada pedania, també. Ah, per cert, jo que visc per la zona del Marín de Barraquetes, ixa, tinc molta estima a aquesta localitat. Marín de Barraquetes és més senzill, no? Saber l'origen, no, Abel? Sí, els Marenys és el que en castellà es diu les marismes, no? La zona més arrimada a la mar, que quan hi havia inclús això, el que eren els temporals de llevant, a Sí. voltes envaïa l'aigua a la mar i diuen marenyades, no? Sí. I els Marenys d'aquesta zona doncs, són zones de colonització agrícola ja més modernes, on es van establir casetes de llauradors i gent que després ja s'ha turistitzat, no? S'ha fet xalets i casetes d'estiuets i tot. I això Sí. n'hi ha doncs, en tota la zona de Gandia, en tota la Ribera Baixa fins a València, no? Com saps, tot aquest litoral està esguitat un poc de marenys i marenyets i de tot, no? Que Sí. bonic, que bonic. Barraques eren, però després ja són xalets i tot, o finques ja, naturalment. N'hi ha algun topònim especialment que t'agrade? O sigui, que per tant siga pel seu origen o perquè tens una afinitat emocional amb ell? Sí, però no sé, em va causar curiositat el tema d'Eslida, per exemple, que en els moriscos d'allí d'Eslida, en la zona de Castelló, escrivien Eslida, i Eslida en la llengua berber o amaziga vol dir la vella reina. I Sí. tu vas allí, perquè era la capital d'una sèrie d'alqueries, es veu que es dediquen totes a la mel. I ara vas encara, a cada 1.000 anys, del nom aquell, i els regalen un po de mel quan fas la conferència. Per tant, perquè és típic d'allí, la gent va Que comprar mel bonic. allí. És a dir, que el de la vella reina era ja es dedicant a l'agricultura. Aleshores, i continua la mateixa activitat durant 1.000 anys, que és molt. Ai, que fantàstica història. Moltíssimes gràcies. Acabem en la guinda del pastel, podríem dir. Moltíssimes gràcies, Doncs Abel. sí, hi ha molta curiositat, sí.
Sí, moltíssimes gràcies, Albert Soler. Recorden el llibre, estiguin atents, els noms dels pobles valencians, origen i significat. Un autèntic plaer, que vaig molt bé, esta travessia per documentar, no sé, tots els orígens, no? Que m'encanta, m'encanta que gent com tu estigueu, no? Sempre cercant, precisament, històries fantàstiques a través, en aquest cas, dels topònims. Molt amable. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Fins pronte. A veure. Fins pronte.